23 d'octubre de 2017. Estimada Jo, sempre he volgut escriure-te una carta, des de fa temps, pot ser molt més del que puc recordar. Durant els pitjors moments de la nostra vida, he pensat en mirar-te als ulls i dir-te com de forta ets per superar tots els obstacles del camí. Com he dit, volia escriure fa molt de temps, però avui he sentit la necessitat de fer-ho. Com els altres dies, recordé les decisions que m'han portat fins on estem ara mateix, perquè els dos sabem que si no, segurament no estaríem ací. No vinc a contar-te el que estic patint en aquest moment. Espero que ho entengues. No vull preocupar-te, estic bé. Però ja saps que no totes les persones estaran sempre ahí. Alhora, cuida, estima, tant a tu com a les persones que t'ajuden a trobar la claritat en la foscor. Potser et resulti familiar aquesta manera tan meva, tan nostra d'explicar el que sentim. Com tu ja saps, escriure unes paraules en un paper que sempre acaba en l'últim calaix. Ho seguiràs fent sempre que ho necessites. És la teva teràpia, el teu moment en calma, el teu refugi per a quan vulguis fugir del món. T'asseguro que això no canviarà. No deixes de fer-ho. Fes-me cas. No vinc a contar-te el que sucedirà dins d'uns anys. No vull fer-ho, perquè prefereixo que ho descobreixis tu a soles, en un procés d'errada sobre errada, com tot en la vida. Vull demanar-te una cosa, que tanques els ulls per un moment per pensar en tu mateixa i mirar al teu interior. Pensa com ha succeït tot fins a aquest moment, com ho has passat. I que ningú t'enganyi, seràs capaç de tot, no ho oblides. També vull demanar-te que tingues aquests moments en els que tens que tancar els ulls molt fort per contenir les llàgrimes que volen caure de manera descontrolada per la teua cara. Coneixeràs a gent que quan estigues un minut amb ells ja voldries que es quedin amb tu durant tota la vida. I exprimeix aquests moments feliços amb aquestes persones com si foren únics. Prepara't per a la cosa més difícil, sentir, viure. Vull demanar-te un consell, que recordes sempre aquesta frase de Charango que tant t'agrada. Camina, camina lluny, camina com qui vols saber-ho tot, camina fins a trencar-te, camina.